Salou torna a casa i el futbol sala torna a Salou. Primera jornada de lliguera del Salou Futbol Sala com a local, en aquest cas, això sí, a Ponent, perquè el Milà no obrirà per l'equip de Manel Hidalgo fins a dimecres. El dia a dia d'entrenaments, després de la instal·lació d'aquest nou parquet arran de les destrosses originades per la greu tempesta de la Diada de Santa Tecla. Primeres ocasions del partit i primer gol del Salou Futbol Sala contra un Les Corts que fins avui no havia deixat escapar cap punt en les 5 primeres jornades de Lliga. Era l'1-0 en aquest 5-2 contra Les Corts i aquest era el segon. Avantatge doble en el primer quart d'hora de partit pel Salou Futbol Sala de Manel Hidalgo, les dianes, obra de Pol Aragonès i David Lozano. Reduïa distàncies, encara en aquesta primera meitat, mitjançant Prunera. Minut 19, ja som a la segona part, arriba del 3-1, sempre per davant en el marcador. L'equip de la capital de la Costa Daurada, el 3-1, obra d'Àngel Bolívar. I el 4-1, aquí veiem aquesta celebració, la cantonada del pavelló de Ponent, que es produiria just en aquesta recuperació a pilota sense porter, arriscant Les Corts i aconseguir el gol a Aaron Lozano. Retallaria de nou distàncies Les Corts mitjançant Esteve i David ja faria el 5-2 definitiu. D'aquesta manera el Salou amb 13 punts de 18 possibles en 6 jornades que puja fins a la segona posició, només per darrere d'aquest Les Corts amb 15 punts, dos més. Diumenge vinent, 7 de la tarda, Vilatorrada, Salou i el més important, com dèiem, des de dimecres l'equip que entrenarà per fi al pavelló Salou Centre i després d'arrencar aquesta lliga amb 5 jornades consecutives a domicili per manca d'espai al municipi.